Persona que camina adormida, sonàmbul. Accessori que es porta en el canell, braçalet. Pirolusita, mineral fibrós de color fosc, manganesa. Ai, pare! Acaba de trobar una tiktoker valenciana que es maquilla tot el cos. Fa verdaderes obres d'art. Has de veure, papi. El bull de llonganissa amb tomaca, plis. Gràcies. Ens veiem en la falla. Però... Bé, procedim a presidir l'acte d'elecció del nostre president. En Junta General Extraordinària, feta el dia 21 d'abril, s'anomena a Vicent com a president de la falla Cádiz, Dénia, Gran Via, Xermanies i Sueca. Pirolusita, mineral fibrós de color fosc, manganesa. Ai, pare! Acaba de trobar una tiktoker valenciana que es maquilla tot el cos. Fa verdaderes obres d'art. L'has de veure, papi. El bull de llonganisses amb tomaca. Please. Gràcies. Ens veiem en la falla. Però... A Vicent com a president de la falla Cádiz, Dénia, Gran Via, Xermanies i Sueca. Escolta, puc parlar en tu un moment? Sí, clar. Anem al lavabo, que vull rentar-me les mans. Escolta, tu també estàs atrapat en el loop temporal, no? Sí! Ja intuïa jo que m'observaves. Podem mirar la manera d'eixir d'ací junts. Podem ajuntar forces i estudiar-ho. Ja porto 15 dies i estic una mica cansat. Ni de casualitat. Jo d'ací no isc. Però què fas? Però què fas? Bé, passem a presidir l'acte d'elecció del nostre president. En Junta General Extraordinària, feta el dia 21 d'abril, s'anomena a Empar com a presidenta de la falla Cádiz, Dénia, Gran Via, Xermanies i Sueca. Avui no em tanques. I que sàpigues que faré tot el possible per eixir d'ací. Sí, sí. Això ja ho veurem. Això és nou, eh? Això no m'ha passat en 100 dies que portem ací. Ostres, Empar, penses lo mateix que jo? Sí. A veure, Manolo, per què apuntes lo que fas tot el dia? Si vos heu compte, no vos ho aneu a creure. Conta, conta. Tu prova i conta-mos-ho. Igual te sorprenem. Porte 100 dies vivint la mateixa situació cada dia. Estic desesperat. Però per què apuntes? Si ja saps el que va passar. No has canviat res? En sèrio? Però tu estàs boja? Què vols, que canvi el que passa en el temps? No, lleva, que segur que passa alguna cosa. Jo tots els dies apunte el que passa. Però cada dia la fulla desapareix. Només vull que arribi demà per a que això acabe, per favor. Manolo, i per què no proves a deixar d'apuntar? I fem una altra cosa? Bé, ja sabeu que avui vaig a guanyar jo, eh? Sí, sí, tu sempre guanyes. Però què digueu de guanyar? Jo no veig que s'hi guanyi ningú, eh? A lo millor guanyem els tres. Guanyem tots? Bé, passem a presidir l'acte d'elecció del nostre president. Els candidats a presidents, per favor, que es passen en peu. En Junta General Extraordinària, feta el dia 21 d'abril, s'anomena a Vicent
Empar i Manolo com a junta gestora de la Falla Cádiz, Dénia, Gran Via, Germanies i Sueca. El bull de llonganisses sense tomaca i amb faves, que el d'ahir estava una mica agra la tomaca. Pero si llevarem sopar a casa de ta mare. Sonàmbul, braçalet i manganesa. I a veure quan comences a estudiar una mica, en lloc de tanta tablet. No, pare. Eixes eren les d'ahir. Estàs mal, Ah, acabo de trobar una tiktoker valenciana. Estàs bé? Sí, crec que ara sí.